Més de 100 concerts en 4 dies de grups de 19 països. Són les xifres del BAM i la Mercè Música, compliran els diferents escenaris musicals de la festa amb concerts de jazz, flamenc, música tradicional, pop, rock, hip-hop i electrònica. Dels Smoking Stones a Los Manolos i Peret, passant per Elliot Murphy. Les propostes de la Mercè Música estan pensades per a un públic molt ampli i enguany traslladen el seu centre de gravetat a la plaça Catalunya per deixar la plaça de Sant Jaume com l'espai de la música tradicional. A la plaça de Sant Jaume se'ns ha fet petita i aleshores busquem un espai una mica més obert, més gran, i la plaça Catalunya serà qui absorbeixi, diguéssim, aquesta proposta més festiva, més participativa, més ballable fins i tot. Per la seva banda, el BAM ens portarà noms propis de les escenes local, estatal i internacional, com ara Dorian, Obrim Pas, Miles Kane i el petit de Calaril. Enguany, però, l'electrònica tindrà més protagonisme que en altres edicions. És una forma de reivindicar això, una electrònica, no només l'electrònica de ball, no? Que en aquest cas, o de club, que en aquest cas té bàsicament presència a l'escenari de l'Electrobam allà al fòrum, sinó bé portar l'electrònica també a la ciutat i reivindicar una electrònica, doncs, que potser té una intenció més melòdica, no? Una sensibilitat més pop, i que això, que és una electrònica, doncs, que no només és per ballar, sinó també per escoltar. Els espais de les emissores de ràdio seran l'Avinguda Maria Cristina i el Parc del Fòrum, que rebran grups com l'Axambusto, M-Clan, NEC, Kate Ryan, Blau Mood, Teràpia de Xoc, Els Catarres i De la Fe i les Flores Azules.